No tengo más costumbre de comenzar cuadros de mon fondos foscos, pero cualquier vegada han de hacer cosas inhabituales y esta vegada es una. No sé massa bé perquè no vaig fer pintor. Me sembla, de vegades, que és perquè jo era un infant molt empegueïdor. Tenia una timidesa terrible, sempre estava vermell com una tomàtiga. Això me va fer un poc solitari, introvertit, i estava molt de temps tot sol amb els meus pensaments. Aquesta introversió me va fer molt reflexiu, molt raonador. Me vaig autoeducar amb l'anàlisi de lo que tenia davant. M'agradava molt mirar, era un mirón. Era quasi, quasi la meva manera d'estar enmig del món, era mirar i pensar damunt les coses que va. Segurament això m'ha marcat, m'ha donat aquest caràcter un poc analític, que al final me va dur a pintar de la manera que estic pintant. Això de pintar és una aventura, perquè un pensa que vol aconseguir alguna cosa, com per exemple pujar una muntanya, i el camí és llarg, és complicat, i el que un el mou és l'emoció, és la idea de que aconseguiràs alguna cosa. Aquesta voluntat d'aconseguir alguna cosa, per jo és el motor principal que em mou a fer feina. L'he començat amb la idea de representar una cosa que és aquest moment de pau que hi ha quan encara és de dia, però ja està a punt de fer-se fosc, entre el capvespre i el fosquet. La voluntat és aconseguir una atmosfera misteriosa, on la llum llanega, la poca llum que hi ha, llanegui damunt l'ombra. I que els personatges estiguin embolicats amb aquesta llum plena de misteri. A veure si ho aconseguim. L'art és una feina solitària. També és una passió espiritual. És una passió de sentiment. Amb tants anys de feina, sé que hi ha hagut moments màgics. Ja n'hi tornarava. El
meus amigos me diziam: Matias, que faz todo esse dia, todo sol, dins estudi. E eles não sabem que aquesta solitude e o silêncio desse estudi são um cenário perfeito para que essas ideias cresquin e para que aquesta feina que es reconstruir o sentimento de existência que tenim és necessária. Estoy sintiendo tu perfume embriagador. Y soy feliz al recordar. Si gent que m'estima normalment diu que som un caràcter contemplatiu. I aquells que no m'estimen tant diuen que som un putifeina que no em vull pelada. He fet moltes coses, eh? En la meva vida he fet moltes coses. Em prosva que si hagués pensat que fos feina i que fos algo productiu, que algo convenient, no sé si ho hauria fet. Jo suposo que som un tipus un poc raro. Jo som mallorquí. Diuen que la gent de les illes està un poc tocada d'espolat. Jo no crec que sigui bo. Jo crec que el que passa és que tenim el cap ficat dins un lloc misteriós. Un lloc que no està ni prop de la realitat ni en fora. Que no és blanc ni negre, ni hermós ni lleig, però que és molt viu. La llum sempre és un misteri. Un cerca relacionar colors calents, colors freds i espera que passi un milagre, que sigui com una espècie, diguem, de pedra filosofal que converteixi el que és pintura en or, en una meravella. I això no passa sense esforç ni passa cada dia. He agafat un bon refredat. Ai. I bueno, què és el que canviaríais d'este quadro? Jo no canviaria nada, a mi me gusta mucho. Pues... añadiría... yo qué sé... las montañas. Yo pondría en lo alto de una montaña una cabra montés. A lo mejor yo les pondría ropa. Ah, y zapatos. Hasta la pondría manoletinas. A este unas botas altas. Al niño también botas altas. Que no les da vergüenza ir desnudos. Ah, pues ya. A mí sí. ¿A ti te da vergüenza? Sí. A mí no mucho. Yo os diré, por ejemplo, pintadme un escarabajo aquí abajo. ¿Y si no sabemos? ¿Tú no sabes? ¿Una mariquita? Yo no lo sé hacer. ¿Tú qué sabes hacer? Fumar los humanos que le ponen no como estos. Qué bonito es el abuelo. Están en la playa. Sí. Es una familia muy guay. Me encanta, abuelo. Y a mí también. Es súper grande. Para no toques el cuadro. Y tiene unos colores muy oscuros y muy bonitos. Sí.
playa y ya está.